Que no t'agrada el còctel de gambes, Marina? És que sóc oceanògrafa i no menjo ni peix ni marisc. Respecto massa els animals marins per menjar-me'ls. Doncs avui ja no sopa reina, perquè de segon hi ha llobarro. No, no, López, no, que de segon hi ha llibrets. Llibrets? Però si aquest matí m'has dit que no. Però, tio, si tu saps que jo no menjo peix, jo també respecto massa els animals marins com per menjar-me'ls. Oi, López? Oh, i tant. Des que va veure la sirenita que no en menja mai, de peix. Ho veus? Vinga, López, acompanya'm a la cuina a preparar els llibrets, vinga. I què fem amb el llobar? Ara tornem! Però, tio, López, què esperes per atacar? És que no sé a qui he d'atacar, David. Però, tio, López, què et passa? Estàs perdent molt, eh? Estàs perdent més que l'anguita, tio. Deuen ser els medicaments aquests que em prenc per l'al·lèrgia. Ja ho diu el prospecte, no conduzca ni realiza actividades peligroses mentre esté tomando este medicamento. Mira, López, no em vinguis amb històries, tio. Ara, quan sortim d'aquí, vull veure el López de sempre, vale? Vale. El tigre de l'Eixample. Vale. El terror de les nenes. Vale. Vinga, vinga. A qui dius que he d'atacar? A la Lola, la meva nòvia. Això està fet, company. Vinga. No, ja m'ho diuen, que tinc les mans d'or. Si vols, després te'n faig un als peus. No, López, no, no! No, però no m'has dit que d'allò! No, no, la Lola sí que vol un massatge. No, gràcies, de veritat, no cal. Potser més tard, a les postres, per exemple, No crec. Bueno, què, ens mengem els llibrets freds? Vinga! Així que oceanògrafa, eh? Ja m'ho semblava, eh? Tens uns ulls tan... marítims, Lola? Jo no sóc la Lola, sóc la Marina. Ah, això. I què? Molts peixos, no l'aigua? Home, cada dia n'hi ha menys. Què et passa, David? Ah, engoita tu, que em fa un mal el canyell, tu. A veure... Aquí ja t'ha passat. Sí, ja se m'ha curat, eh? Si els teus petons curen, podrien curar els meus mals, Marina. Jo sóc la Lola. Ah, això? Lola, tienes nombre de amapola. Que és maco? És que tinc una facilitat pels versos. Si vols, després te'n faig una altra. Marilola. No. Hosta, què li passa al teu amic? Res, que ell és així, carinyós de mena. Ei, tu, Loleta. Vols un altre llibret? No, gràcies. Ja t'he dit que sóc la Marina. Però tant és, Marina Lola, Lola Marina. Lo important són les persones, tu. Què us sembla si a partir d'ara ens diem... Ei, tu!